partit comença quan ens donem la mà, però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà, perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar. Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima... Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat. I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família, la família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. És temps de tertúlia a 107 Empordà Esport. I nosaltres que anirem a començar el nostre temps de tertúlia ho farem anant a parlar amb dos companys periodistes d'aquest món del futbol català, amb l'Ivan Conde del Prat Ràdio i també amb en Carlos de Frutos, de cap de premsa del Castelldefels. Molt bona tarda a tots els companys. Hola Dani, què tal? Un plaer saludar-te. Carlos, molt bona tarda. Dani. Bé, avui volem parlar amb vosaltres una mica d'aquest món del futbol català i doncs podem començar per la primera federació. Una primera federació on tenim dos representants, com són el Nàstic de Tarragona i el Barça Atlètic. En aquesta cap de setmana hem tingut dos victòries dels dos equips, no? Com heu vist la jornada en aquesta primera federació? Va, Carlos, dona-li tu, si vols. Que comenci qui vulgui. Vale. No, doncs, començo jo mateix. Important, sobretot en el cas del Nàstic de Tarragona, la victòria aconseguida perquè, consolida les opcions del conjunt grana d'acabar en els primers llocs de la categoria i de repetir promoció-descens respecte a la temporada passada, no? És veritat que per mi la victòria d'ahir té molt de valor, perquè d'aquest cap de setmana té molt de valor, perquè és contra un rival sempre exigent, tot i que aquest any potser no està rendint com en d'altres temporades, com és Unionistes de Salamanca, i a més una victòria molt folgada, i que demostra que el projecte del Nàstic i que la feina que s'està fent, malgrat els nervis que sempre hi ha a Tarragona, està sent prou bona, i de fet, que després de 32 jornades l'equip hagi tercer, vol dir que tot té bona pinta de cara a arribar a aquesta promoció i després ja veurem què és el que passa. I en el cas del Barça B, doncs, obrir una petita escletxa a l'esperança. És veritat que la permanència queda lluny, és a 7 punts, no? El Real Unión de Irún, que és el primer equip que marca la permanència, però com a mínim en els dos últims partits de casa s'ha guanyat contra rivals importants, en aquest cas, en el cas d'ahir, rival directe com és el Sestao. Doncs bé, jo crec que l'equip de Sergi Milà s'ha d'intentar aferrar aquesta esperança que encara queda, però és veritat que ho té difícil en una categoria molt competitiva com és la primera red. Ivan, com has vist aquestes dues victòries? És una mica en la línia del que comenta el Carlos, no? Per part del Nàstic molt important, ja no només la victòria sinó la golejada, perquè necessita partits d'aquest tipus, no? On guanyi amb cert marge, on demostri també capacitat ofensiva, que és cert que és una, no? Juntament amb Cultural Leonesa i amb Ponferradina, són els tres equips que més gols marquen, però ja ho deia també el Carlos, no? És una plaça sempre complicada després de com va acabar l'any passat, no? D'aquell ascens que se li va escapar de les mans al minut 100 i 20 i molt de pròrroga, doncs hi ha aquesta sensació, no?, d'ascens pràcticament obligat en una lliga molt igualada i amb conjunts de molt
pot haver-hi 10-15 equips en una categoria on només acaben pujant 4 equips. I sí que sobretot de destacar el Nàstic, que és el millor local de la categoria, i aquestes coses després poden ser importants, no? A nivell de play-offs, que acaba entrant-hi el conjunt tarraconí, doncs realment No ho sento bé, companys, un bon rendiment a casa, perquè això a nivell mental moltes vegades, ja sigui tenint anada o tornada, però el sentir-te còmode, el tenir el recolzament de l'afició, doncs es troben en eliminatòries que van també tan ajustades, i del Barça B, doncs això, no? Dos triomfs consecutius també, o 2 triomfs en 3 partits, que donen una petita oportunitat, però sí que és cert que el llistó, a més del descens enguany, està molt alt. El Real Unión porta 40 punts en 32 jornades, per tant necessita també doncs, fer números gairebé de campió en les 6 jornades que li queden al Barça B per assolir la permanència. Té complicat, però també crec que és important per al desenvolupament dels futbolistes el no deixar-se endur, no? El no haver abaixat els braços ja fa 3 o 4 setmanes quan la situació classificatòria era molt greu. Doncs continuem amb aquesta primera federació, companys. Ja per acabar, la setmana que ve el Nàstic s'enfronta en el líder, en el Cultural Leonesa, un partit complicat de debò, no? Sí, la veritat és que complicat. És veritat que la Cultural Leonesa, després d'un tram inicial de competició realment molt espectacular, ara porta una ratxa molt dolenta. Recordem que porta 3 derrotes seguides i a més amb males sensacions. Per tant, podem dir que el Nàstic té una molt bona oportunitat fins i tot per apropar-se al liderat, no? Ja que ara mateix el conjunt de Dani Vidal és a només 4 punts del conjunt lleonès. Per tant, hi ha una oportunitat molt maca de col·locar-se a només un punt de la Culto i d'ajustar encara més i d'apropar-se a l'ascens directe, que jo crec que tal com ha anat la temporada, arribar amb aquestes opcions al tram final de Lliga, jo crec que pel Nàstic és una gran notícia. Sí, la veritat és que sí, no, Ivan? Sí, seria realment important, no? No és senzill, perquè per molt que porti una mala dinàmica, és cert que estem parlant, no? Del líder de la competició, de l'equip que més ha dominat la categoria, però sí que és cert que pot tenir també aquest pànic escènic, podríem dir, no? D'haver de mig sentenciar la categoria davant un rival directe, a més tenint en compte, no?, que també per allà està la Montferradina amb la rivalitat històrica que hi ha entre tots dos equips, i potser sí que és un partit, no?, on el Nàstic tenint 5 punts de diferència respecte al play-out, doncs pot tenir també una mica menys de pressió, no?, o de no tenir tant a perdre, i més tenint en compte que ve d'aquesta victòria important contra Unionistes. Per tant, és un d'aquells partits també per descansar-se i per intentar, podríem dir, liar-la grossa allà a León. Baixem una nova categoria, ens anem a la segona federació, una segona federació on Europa va guanyar una setmana més a l'Olot, Sant Andreu també es desfeia del Terrassa en aquest cas, i l'Atlètic Balears que empatava, els 3 de davant estan on fire, no? Molt important l'empat de l'Atlètic Balears, molt important perquè és veritat que era una jornada que podia generar dubtes en principi, perquè l'Europa tenia una difícil sortida al camp de l'Olot, el municipal d'Olot la va treure endavant amb 3 punts, i és veritat que aquest empat de l'Atlètic Balears amb l'Elche Ilicitano permet que l'Europa tingui aquest marge de punts, que segueixi amb aquest marge de punts, que fa que depengui exclusivament d'ell mateix per ser campió, sempre tenint en compte que no pot fallar perquè tant Atlètic Balears com Sant Andreu són a prop, no? Però és veritat que ha estat una jornada molt important en aquest aspecte. Clar, la part negativa que ha tingut aquest resultat de l'Europa ha estat que l'Olot ha tornat a caure en posició de promoció perquè, malauradament, com ja vam dir a l'anterior comunicació, l'Andratx, no, es veu que està desfermat, no deixa de guanyar partits i està complicant les coses un altre cop al futbol català, no? Per tant, esperem que l'Olot, en aquesta lluita que sembla que tindrà amb l'Andratx i compta amb el Lleida, doncs esperem que surti vencedor i
i abandoni la zona de promoció que caigui en mans de l'entrat balear, tot i que és veritat que està molt fort. I pel que fa a la part de dalt, ho comentàveu vosaltres ara, hem de posar l'asterisc que són 3 punts, però el gol average és a favor dels quatribarrats del Sant Andreu, no? Això també és important, no? Sí, l'Europa és conscient que no pot fallar, no? I per això també veiem com doncs, en escenaris potser ajustats, però està traient els duels dels darrers 5 partits, més enllà de l'empat contra el Sant Andreu, són 5 victòries per la mínima, i per tant és conscient, no? que realment, doncs, si vol tenir-ho, ha d'intentar sumar 7 de 9, ha d'esperar, no? A la fe que no permetre donar-li l'oportunitat a un Sant Andreu que tampoc ho va tenir senzill ahir contra el Terrassa, especialment a la primera meitat. Després és cert que amb l'expulsió de Samu Casais potser el partit ja es va començar a desanivellar, però com comentàveu, sobretot molt important aquest empat de l'Atlètic Balears, es queda a 2 del Sant Andreu, a 5 de l'Europa, queden 9 punts, no es pot descartar, però bueno, a veure si sobretot de cara a una darrera jornada els aficionats del futbol català i els espectadors més neutrals podem gaudir una mica amb la comoditat de saber que si no és un, és un altre, si no és Europa, Sant Andreu, qui finalment acabi pujant. Que no passi com l'any passat amb l'Hèrcules, Correcte. No, esperem, Dani i Ivan, que es trenqui d'una vegada per totes el malastruc. Recordem que des que existeix aquesta categoria, la segona federació, no hi ha hagut cap ascens català. I això esperem que es trenqui d'una vegada per totes aquest any, perquè si no es trenca aquest any, sí que ja és per començar a fer-s'ho mirar, no? Perquè si amb Sabadell, Sant Andreu, Europa, tal com ha anat la temporada, tampoc aquest any col·loquem equip català de segona a primera, malament rai, mala peça al taler. La veritat és que sí, ja fa unes temporades doncs, que, com tu bé deies, Carlos, des que existeix aquesta segona federació no tenim ascensos catalans. I per sota, doncs, el Cornellà, que encara té vida per una setmana més, però molt complicat, no?, per l'equip de l'Opo. Ivan. Sí, molt complicat. És cert que té encara números, però sobretot ja no només per la dinàmica del propi Cornellà, sinó per la dinàmica dels rivals i fins i tot pel calendari que poden tenir els rivals directes. És cert que mai et pots fiar dels equips que acaben de baixar. L'exemple és la més que sorprenent victòria del Mallorca B0-3 contra un Alzira que jugava la vida i que amb aquest resultat ja és equip de tercera federació, però el Cornellà està a 6 punts de l'Olot, un Olot que, per exemple, el proper cap de setmana es desplaça a la Penya Deportiva i acaba la temporada al camp del Badalona Futur. Per tant, és complicat, no?, que el Cornellà tingui opcions, ha d'intentar treure els partits com sigui, però sí que realment són molt minses, no?, les possibilitats d'un equip acabat de descendir, que és cert, no?, que ha tingut diferents incidents i molts problemes, especialment a la primera meitat de la temporada, però que en cas de no poder salvar encadenarà 2 descensos consecutius, un equip que a més en els darrers 5-10 anys havia tingut una mica aquest tarannà tot al contrari, no?, d'aconseguir sempre permanències al límit però molt treballades, d'endur-se partits importants, però en canvi aquest any doncs també ha vist que fins i tot amb canvi de banqueta no ha acabat de poder potser recuperar aquest esperit en una categoria que s'ha de dir que fa la sensació de que any rere any va pujant al seu nivell mitjà. Anem ja a la tercera federació, Ivan, que tu estàs visquent de prop. Ahir vas estar aquí a Terres Empordaneses a l'Escala, amb l'Escala 0, el Prat 0. Com vas veure el partit, Ivan? Bueno, molt atractiu, no?, per l'espectador neutral, un 0-0 que enganya, tots els equips van tenir moltes oportunitats, l'Escala va enviar 2 pilotes al pal, el Prat també va tenir un travesser i un bon grapat d'ocasions molt clares, per tant, potser sí que és un resultat enganyós i que contrasta una mica potser amb la situació de tots els equips, no?, el Prat que necessitava guanyar per tenir possibilitats reals de permanència, està ara mateix molt lluny, amb 12 punts en joc, podríem dir, no?, tot i que és una expressió que s'utilitza per una altra situació, però podríem parlar ja de que està virtualment descendit. I l'Escala, en canvi, potser en aquesta, no?, dinàmica o context diferent, en què tampoc pot dir que no a un punt, no?, per molt que pugui ser un balanç minso jugant a casa, doncs al final és conscient, no?, que puntet a puntet també es sumen permanències i per tant no deixa de ser un resultat del tot negatiu per al conjunt de Raúl Page, que doncs també demostra, no?, que
que es poden tenir altres propostes en zona baixa, que també pot buscar porteria rival, i això insisteixo, per ser un 0-0 potser va ser dels 2-3 partits més bonics que els aficionats del Prat han pogut veure aquesta temporada. Un Prat que està, com tu bé deies, cué i van a 11 punts de la permanència, molt complicat, no? Sí, a no del quart per la cua, però també hem de veure, no?, si realment el quart per la cua salvarà o no. Realment està molt difícil, no?, que hi hagi opcions a d'intentar, i és cert que l'equip, més enllà de com es trobi futbolísticament, sí que no ha baixat els braços, però era necessari, no?, guanyar pràcticament tots els partits que quedaven des de fa 3 setmanes, i ha aconseguit 4 de 9, que és una millora respecte als darrers 3 mesos de competició, però a totes llums insuficients, i per tant, com parlàvem del cas del Cornellà, no seran 2 descensos seguits, però sí que per al Prat, si s'acaba confirmant, serien 2 descensos de categoria en 3 temporades, i per tant un daltabaix important a la trajectòria històrica d'un altre equip que s'havia caracteritzat també per ser molt batallador per aconseguir permanències al límit. Aquest any no ha sortit res des del primer moment, i les xifres no enganyen. QE a 6 de la permanència, per tant, poc a dir. I Déu-n'hi-do, Carlos, com tenim aquesta zona baixa de la tercera federació, no? Sí que és veritat que la zona baixa està tremenda, amb alguns equips que estan sobresortint d'una manera, per mi, bastant inesperada en aquesta segona volta, i parlo sobretot de la muntanyesa, que està tenint una evolució increïble, de la mà d'una persona que coneixes bé, tu, Dani, com és Axel Izuete, no?, que amb el seu típic resultadisme ha estat capaç de treure la muntanyesa d'allà baix, amb molta solidesa defensiva. La veritat és que ha convertit el bloc del conjunt de Nou Barris en un bloc petri, i té bastant elevat la permanència. I sí que és veritat que, més enllà del Prat, que des del primer moment ha fet la sensació que la cosa no rotllava, sobretot a nivell competitiu, no tant a nivell de joc, que ha tingut jornades millors, jornades pitjors, però a nivell de resultats sí que és veritat que s'ha instal·lat a baix des del principi. També cal dir que hi ha diferents sensacions, no? La sensació, jo crec que negativa, de Vilassar i Cerdanyola, tot i que Cerdanyola últimament havia millorat resultats, però que no acaben de ser regulars en el seu rendiment, i que no han deixat aquesta zona baixa en cap moment, i que jo crec que ho tenen complicat perquè tampoc tenen bon calendari. I potser, per mi, dels que estan a baix del tot, és el Sabadell B, aquí jo veig amb alguna opció més, perquè és un equip que semblava bastant lluny de la permanència fa unes jornades, que ha anat millorant, s'ha col·locat allà. Ahir és veritat que el fet de jugar contra el Reus el va beneficiar, perquè el Reus ja en aquesta recta final de Lliga ja es deixarà anar, lògicament, amb el títol al Sarró. I anem a veure, jo l'equip que veig més sencer dels de baix, dels 4 o 5 últims, és el Sabadell B, perquè després Sant Cristóbal, l'Escala i Mollerussa, puntet a puntet, Sant Cristóbal i l'Escala sobretot, estan fent la feina. Però compta amb el Sabadell B, que els filials sempre solen acabar bé la temporada, i jo és el que veig amb més capacitat per animar aquestes últimes 4 jornades de campionat en la lluita per evitar el descens directe de categoria. Però sí que és veritat que el tema serà maco i de fotofinish fins al final per determinar quines seran les posicions, perquè jo crec que, malauradament, les 5 últimes posicions jo les veig bastant definides, no? Sobretot les 4 últimes, per les sensacions de tota la temporada. I pel que fa a la part alta, amb el Reus ja a segona federació, la resta, doncs, el Girona sembla que podria tenir aquesta segona, però tampoc es pot encantar. I les altres 3 posicions de play-off, com les veieu? Doncs molt obert tot, perquè és cert, no?, sobretot el Girona B, que porta només un punt de les darreres 4 jornades, en un moment en què ens venia amb una dinàmica enorme, boníssima, no? Una mica a diferència de la muntanyesa, que va estar més de 10 jornades sense guanyar. El Girona B va arribar a acumular, doncs ara no recordo, però crec que 15 o 16 jornades sense perdre, i ara, en canvi, ha entrat en aquesta dinàmica complicada perquè ha perdut els darrers 2 partits a casa, més contra 2 equips de la zona baixa com Sabadell B i Cerdanyola. És cert que té 5 punts de distància encara amb l'Atlètic Lleida, però ho ha de tancar per fer segon i tenir també el factor camp en els play-off, i a partir d'aquí molt obert, perquè l'Atlètic Lleida, que també
fa unes setmanes es trobava en una dinàmica i en un nivell de joc que feia por i que infonia respecte. Ara és cert que li està costant una mica més trobar resultats, sobretot no ha marcat gol en 3 de les darreres 4 jornades, més enllà de la golejada contra Mollerussa, on també es van veure algunes errades defensives d'entitat de l'equip de Quico Parcerisses, i a partir d'aquí, doncs, el que dèieu, molt obert, perquè cada setmana, si et fies només de les sensacions de la setmana que acaba de disputar-se, diries ara no, que Paralada entra a playoff i que va veure l'Hospitalet que està en bona ratxa i el Badalona, que també sembla que va de menys a més, però la setmana següent el Tona golejarà, la Grama també guanyarà, el Paralada potser realment és sobretot qui aconsegueixi ser una mica regular en les 4 setmanes que queden tindran més opcions, perquè sí que parlem sobretot això d'aquests 5-6 equips que estan en la lluita, que més enllà potser de la Grama amb el canvi d'entrenador, la resta sí que és cert que van molt a setmanes, i a moments són capaços d'encadenar molt bones dinàmiques, amb d'altres on no troben la victòria en força setmanes. Sí, a mi la veritat, Dani, és que la lluita per la 4ª i per la 5ª posició de la promoció em sembla una lluita molt oberta. Ara mateix és veritat que hi ha equips que venen amb molta força des de baix, sobretot Badalona, que s'està consolidant a la zona de promoció, i és veritat que amb el pressupost que té i la plantilla que ha acabat confegint després de tots els canvis que hi ha hagut, evidentment està gairebé obligat a jugar a promoció, perquè és amb bastanta diferència el pressupost més alt d'aquesta categoria, i això s'ha de notar, i jo crec que s'ha d'acabar imposant, tot i que, com diu l'Ivan, tampoc és un equip que ofereixi unes sensacions de gran fiabilitat, i jo crec que per això mateix segurament el valor més segur, perquè ha estat a promoció durant tota la temporada, i jo crec que s'ho mereix, fins i tot i que últimament li estava costant guanyar partits, és el teu Paralada, Dani, perquè al final el Paralada, per mi, jo reconec que, i ho dic així de clar, sorprenentment està fent una temporada molt bona, sobretot tenint en compte que no va acabar gens bé la temporada anterior, recordem-ho, i que tampoc hi ha hagut tants canvis en la plantilla respecte a la temporada passada, però aquest any sí que és veritat que ha funcionat, el Paralada, la fórmula ha funcionat, i bé, jo crec que el Paralada, tot i que tothom dona, o molta gent dona per segur que igual caurà d'aquesta promoció, jo crec que és un equip que ha demostrat durant l'any la seva fiabilitat, que encaixa poc, que és un equip que rendibilitza els gols que marca i pot acabar enduent-se el gat a l'aigua, però és veritat que l'Hosti ve fort des del darrere, però potser arriba una mica massa tard, i que Tona i Fundació Grama no acaben d'enganxar 3-4 jornades seguides de victòries i de resultats veritablement positius. Per tant, jo crec que Paralada i Badalona, que ara són quart i cinquè, jo crec que poden ser els equips que acabin allà, més enllà del que faci l'Hosti. Però potser el que em preocupa més és pensar en la promoció estatal, perquè els dos equips que semblaven més fiables de cara a aquesta possible promoció, que són Girona B i Atlètic Lleida, estan perdent una mica de gas en aquesta recta final. I em preocupa que no arribin en el moment òptim de cara a la promoció, perquè depenent del rival, tot i que tenen molt de potencial, poden fallar. I ja ho hem vist els últims anys del futbol català, que això ha estat un problema, i si fallen aquests equips, tot això arrossegarà d'altres equips de categories inferiors i serà un greu problema. Per tant, esperem pel bé de tot que Girona B i Atlètic Lleida recuperen la seva millor versió de cara a aquesta recta final de Lliga i de cara a la promoció, i que també els que venen des de baix siguin capaços d'arribar també a la promoció en el seu estat de forma més amb la fletxa amunt, que és el més important, perquè sigui el que sigui l'equip que s'endugui la promoció catalana ha de pujar a la promoció estatal. I en aquestes 4 últimes jornades hi ha enfrontaments directes, i a l'última jornada, per exemple, parlaves tu ara del Paralada, hi ha un Paralada Fundació Grama, vull dir que estarà, imaginem, tot per decidir en aquella jornada, no? Sí, això és així, i l'Ivan, que ha conegut més en el dia a dia de la categoria aquest any, tot que jo evidentment també l'he seguit, és veritat que serà un final de festa per Paralada i Fundació Grama, en què encara es poden jugar, veurem si arriben en condicions, sobretot la Fundació Grama, de jugar-se la promoció, però és veritat que aquests duels directes marcaran. Però sí que és veritat que aquest petit avantatge de 2-3 punts a aquestes alçades, com bé sap l'Ivan,
també marca molt, no? Ell ho va viure la temporada passada també amb el Prat, no, Ivan? Sí, sobretot, a més és que és una temporada, a diferència potser de la passada, on el fet de que hi hagi tanta igualtat, no? Que més enllà del Reus, i veurem si el Prat d'aquí a un parell o 3 de setmanes la resta d'equips arribaran jugant-s'hi coses, no? Perquè fins i tot equips que estan en la zona més mitja de la taula com Europa i Manresa estan 5 punts per sobre, o per sota, perdó, del play-off, i amb tota aquesta possible, no? Descensos compensats que poden fer que fins i tot el 14è baixi, doncs no tindran tampoc molt de marge, no? És possible que com a molt una setmana o dues estiguin sense jugar-s'hi res, però no és tan habitual que en una lliga com aquesta, a la penúltima o última jornada, 14 o 15 equips encara tinguin coses en joc. Per tant, això també farà, no?, que les jornades siguin molt més agitades, que hi hagi molts nervis, especialment a la zona baixa, no?, on hi haurà equips que tampoc ho podran celebrar, que estaran en posicions amenaçades pels play-offs, i per tant, doncs, seran boniques també de viure, tenint en compte doncs, això, que és molt difícil de preveure i de predir el que pot succeir, també perquè hi ha molts gols d'average en joc, molts múltiples i quàdruples empats, i que per tant fins a la darrera jornada no tindrem un mapa gaire visible del que pot succeir, però sí, al final sobretot això, molts enfrontaments directes, ens centrem molt en els directes, no?, com aquest drama paral·lada, però és que a la darrera jornada serà difícil que algun dels equips, ja sigui per permanència o per play-off, tinguin davant un rival que no s'hi estigui també jugant la vida. I parlaves tu ara, Ivan, d'aquest Manresa, un Manresa que havia estat líder, ara està, doncs, això, en aquesta zona mitja, està empatat, doncs, amb l'Europa, i un conjunt, doncs, que ha acabat amb la destitució de Mikel Azparren, precisament després de la derrota amb l'Escala, i que aquesta setmana ha estrenat entrenador, no? Sí, segurament és molt avantatgista dir-ho ara, però en general Manresa a les primeres jornades, fins i tot quan estava guanyant i era líder, no?, absolutament incontestable, i els resultats eren innegables, sí que era un equip que feia sensació més d'aconseguir les coses per solidesa, per experiència i també per qualitat dels seus jugadors, que no tant per imposar-se en tots els aspectes futbolístics, no?, però al final passaven les setmanes, el Manresa guanyava i per tant era aquell punt de dir, bueno, doncs potser és la manera també que té de guanyar, i és una cosa, no, que està feta, podríem dir, de manera voluntària. Hi ha hagut un moment en què l'equip realment ha començat a caure i no hi ha hagut manera, no, de trobar solucions, i per tant el que semblava que podia ser una temporada positiva, tot i que el rendiment hagués estat de més a menys, no, però un Manresa ficat a play-off, tenint en compte també potser l'entitat i el rendiment d'alguns equips de la zona alta, doncs això, no, amb el Reus que hem vist aquest any, si el Manresa no era campió, tampoc es podia parlar, no, ni de fracàs ni d'objectius no complerts, però sí que la cosa canvia amb aquestes darreres 15-20 jornades. El Manresa en la segona volta és el penúltim equip de la Lliga, només per darrere del Prat, ha guanyat un únic partit en els darrers 15, i per tant doncs, suposo que també, no, han volgut mantenir la figura de Mikel Azparren per la bona feina que havia fet a l'inici de temporada, pensant en que encara l'equip estant en zona de play-off podia retrobar sensacions, però sí que és cert que hi ha hagut un moment on semblava, no, difícil de reconduir. S'ha apostat per aquest relleu que, doncs, si ja ho deia el Carlos, no, que per l'Hospitalet potser ja la cosa va una mica tard, la sensació és que el Manresa difícilment podrà lluitar per una altra cosa que no sigui tenir un final de Lliga més o menys tranquil, i per tant, doncs, una de les notes negatives segurament de la temporada, juntament també a un Hospitalet que amb moltíssims canvis i amb moltíssimes lesions, també durant la temporada no ha pogut estar més a prop d'on hauria de ser, i al final també el mèrit del que deia el Carlos, no? Si Badalona no ha respost a les expectatives, Hospitalet, Manresa, Prat, fins i tot Cerdanyola, ni que sigui per aquesta vitola, no?, l'equip que fa res estava en categoria superior, doncs altres han aprofitat i poden acabar tenint premi a final de temporada. I en el cas del Manresa, a mi també m'agradaria afegir, Dani, el que vam parlar amb l'última tertúlia, que vaig ser present, és que el Manresa, a banda del rendiment decreixent a nivell esportiu, que ha viscut, també és veritat, que ha viscut canvis institucionals que, pel que s'ha anat sabent en els últims mesos, han anat afectant també l'equip. I evidentment, tothom sabem que quan el tema institucional doncs genera situacions que no són les millors, tot això s'acaba traslladant a la gespa. Té un reflex sobre el terreny de joc. Jo crec que al Manresa s'han unit aquests dos factors perquè el rendiment esportiu, el rendiment competitiu hagi anat baixant, i al final el Manresa que es trobi en aquesta situació
que afortunadament pel Manresa té 40 punts. El Sarró ja hi va guanyar pot viure entre cometes de rendes, però si quedés alguna jornada més, el Manresa alerta, perquè igual en la dinàmica que porta es podria fins i tot complicar la vida. Crec que no, però és veritat que, bueno, jo crec que Manresa esperen acabar la temporada i l'any que ve, amb el foc nou que s'està gestant tant a nivell institucional com esportiu com tal, començar un nou projecte i a veure on para. I ja anem a la Lliga Elit, una Lliga Elit que si la tercera federació està igualada, què dir de la Lliga Elit, Carlos? I aquí tu la coneixes bastant bé, no? Sí, és una bogeria de competició, evidentment, una competició de 16 equips on en totes les jornades tothom s'hi juga la vida per dalt i per baix, doncs lògicament és una lliga on les prediccions no valen per res perquè tot canvia d'una setmana a l'altra i on hi ha pocs valors segurs, no? Fins i tot et diria en positiu o en negatiu, no? Podem dir que a dia d'avui el Vilanova segurament és el valor més segur i jo crec que tret de sorpresa majúscula serà el campió de Lliga perquè crec que per plantilla, per pressupost després amb tots els fitxatges que han anat fent, per una mica tota la idea de club que hi ha hagut amb aquests canvis a l'entitat dels darrers anys, doncs jo crec que l'objectiu d'ascendir jo crec que ascendirà, perquè a dia d'avui per mi és el millor equip. Jo crec que el Vic depèn d'ell mateix i crec que no fallarà, tot i que com la temporada passada està arribant al final de Lliga un pèl just, ja li va succeir el mateix la temporada anterior, que tenia l'ascens directe a tocar i el va deixar escapar, però jo crec que té un calendari bastant bo en aquesta recta final de Lliga i jo crec que el Vic serà el segon equip que s'enteixi i després la lluita per la promoció a la zona alta doncs s'ha obert. Semblava bastant tancada fa 7 o 8 jornades, però és veritat que el Sant Mauro ha perdut gas, que el Vilafranca, des que es va situar a promoció, també ha perdut una mica de pistonada i, bueno, els equips que venim des del darrere, com el Castelldefels, Rubí, Manlleu, Horta, doncs, bueno, estem tots a marge d'un partit, tot i que cap dels equips som especialment fiables. És a dir, que podem estar a prop de la promoció, com complicar-nos la vida i mirar cap avall. En les properes 2 jornades es definirà com arribarem tots a la penúltima jornada, no? Però és veritat que és una lliga completament imprevisible i maca de veure, de molt de patiment, evidentment per tots els clubs que estem implicats, no? Però bueno, una lliga atractiva a nivell competitiu. Més enllà de que jo crec que per mi és una bogeria aquesta lliga de 16 equips. Jo crec que la categoria d'accés a tercera ha de ser de 18, no ha de ser de 16, perquè al final penalitzes massa una bona part dels equips que la juguen. Com ho veus, Ivan? Sí, doncs en la mateixa línia, sobretot com aquestes lligues tan igualades, si a la tercera ja ho passem, no? D'aquella manera, no em vull imaginar ja no només el Carlos, sinó tota la gent de les clubs que formen part, perquè estem parlant de 6 punts de diferència entre play-off i descens directe a falta de 4 jornades. O sigui, moltes vegades també l'aspecte, no?, de tenir tranquil·litat, de no tornar-se boig, tant en els moments positius com en els negatius, és importantíssim en aquestes lligues, perquè ja destacàveu, no?, aquesta jornada del segon al sisè, cap equip ha guanyat, només ha empatat l'Atlètic Sant Just i el Sant Mauro, i en canvi tot el contrari en l'altra zona, no? Del setè al 12, només el Rubí ha empatat, la resta d'equips han guanyat. El Manlleu fa 4 setmanes semblava que tenia molt complicada la permanència i en canvi ara està a la mateixa distància del play-off que del play-out. És realment increïble i doncs demostra una mica, no?, la igualtat d'aquestes categories. Sí que és cert, com dèieu, que aquests puntets d'avantatge de Vilanova i de Vic fan pensar, no?, que ho tenen molt per la mà, més el Vic que té també aquest partit pendent, sobretot un Vic que porta molts anys allà picant la porta i que mai acaba d'entrar-hi, i com deia el Carlos, no?, el Vilanova que més s'ha reforçat i que ha fet molts esforços per ser on és ara mateix en primera posició. Doncs veurem, en aquestes darreres jornades on passa el mateix que tercera, però exagerat, que més enllà del Lloret, que ja és equip de primera catalana, i el Palamós, que té complicat, la resta d'equips s'ho jugaran tot en les darreres jornades. I per cert, del que comentava abans també el Carlos del Manresa, salvant totes les distàncies i sent exemples molt diferents, però també a segona federació el Lleida ha passat una mica el mateix, no?, un equip que potser s'acaba
de ratllar la perfecció, però que va tenir jornades o trams de temporada molt bons a l'inici de curs, que va començar a davallar i hi havia rumorologia, però no s'acaba de saber del tot després, no? a la que ha saltat la bomba i s'ha conegut la realitat institucional del Lleida, s'ha pogut entendre també una mica millor perquè hi ha hagut aquesta davallada tan clara de rendiment. Això serà tema a analitzar també perquè el Lleida, comentes tu, el Terrassa, que també està en venda, aquest futbol català que està, doncs, en vores... Digues. No, Sí. i a més, el que dius tu, Dani, amb més casos que poden sorgir. En les últimes setmanes, per exemple, s'està parlant molt del tema Badalona Futur. Anem a veure què passa, perquè hi ha molta especulació. Ja sabem que en aquests finals de temporada hi ha molt bla bla bla, no? Però ja ha sortit alguna informació dient que si el Badalona Futur renunciaria a la seva plaça, etcètera, que hi hauria equips interessats en adquirir aquesta plaça, que hauria de ser, crec jo, via sobretot. Jo no m'ho acabo de creure, això, però és veritat que és una rumorologia que ha anat sorgint en els últims temps, no? Jo crec que no, perquè teòricament han fet una inversió gran, però no? També s'està parlant del tema del Vilassar com a possible afiliació amb l'Espanyol, però clar, si baixa el Vilassar anem a veure què passa, si això es manté o no es manté. Vivim moments convulsos, no? Ara mateix el futbol català no professional, i convulsos perquè no hi ha un euro enlloc, i aleshores tornem a les velles èpoques de mecenes, d'inversors, amb tot el que això suposa, no? En positiu i en negatiu, i veurem això com deixa el panorama del futbol català de cara als propers 4 o 5 anys, que jo crec que ja està havent-hi bastant canvi en els darrers 2 o 3, i això continuarà canviant moltíssim, Aquí apareixen forces emergents que jo crec que en els propers anys tindran molt de pes, equips que fins ara no havien aparegut, que eren nous o que ningú els coneix, i això anirà canviant el futbol català. Doncs, companys, Carlos de Frutos, cap de premsa de la Unió Esportiva Castelldefels, Ivan Conde, company de ràdio del Prat Ràdio, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres i molt agraïts. A tu, Dani. I serà fins la propera. La propera. Que vagi molt bé, adéu. Doncs fins aquí el nostre temps de tertúlia, i nosaltres el que farem a continuació serà ja entrar a parlar d'aquest MIC Futbol que es disputarà a partir d'aquest proper dimecres a terres gironines, concretament a tot al llarg de la Costa Brava. Figueres serà epicentre de la inauguració el proper dimecres a partir de 11:15 del migdia, i també de